Estem aquí a la bretxa d'Arcalís, 2.715 metres i estem a quilòmetre 35 de la cursa. Venim doncs de la coma d'Arcalís, allí baix, que estava a 2.200, i ara, després d'aquest collet, baixem cap al Circ de l'Angonella, magnífic, amb 3 llacs fabulosos, fascinants, uns paisatges una vegada més al·lucinants i, bueno, dir que tenim un país, una vegada més, realment de conya. Doncs, vinga, anem? Vinga. Doncs acabem de passar per una secció relativament plana entre Bordes dels Prats Nous i Pla de l'Estany, amb molta humitat aquí al Pla de l'Estany. El que és important de notar és que ara és un gran avituallament que hem d'aprofitar per alimentar-nos, per hidratar-nos, per reposar una mica, agafar forces, per encarar aquests 850 metres de desnivell positiu que ens espera sobre els 2,5 quilòmetres de pujada fins a arribar a la muntanya sagrada, al cim del Coma Pedrosa. Doncs vinga, força, cap amunt! Ja hi som, aquí a la muntanya sagrada, al cim del Coma Pedrosa, 2.942 metres, estem al quilòmetre 47 de la Ronda dels Cims. Doncs acabem de pujar del Pla de l'Estany, aquí estem aprofitant la bellesa que tenim i baixarem cap a baix, aquí tenim l'Estany Negre, que és blanc, per cert, ara. Després el refugi del Coma Pedrosa i seguim la festa. Doncs estem aquí feliços, com no és possible de ser-ho. Doncs Raül, t'agraeixo el teu acompanyament. Ha sigut un plaer. I doncs aviat ens veurem per noves aventures. Molt bé. Vinga, doncs, ciao. Hola, doncs tornem aquí, estem al refugi del Coma Pedrosa, doncs 2.260 metres d'altitud, quilòmetre 50 quilòmetres que ja hem cobert. Doncs venim d'allí dalt, de tot arreu dalt, 2.940 al cim del Coma Pedrosa, i pugem ara cap a la Collada de Sant Fons abans de seguir aquest magnífic viatge que és
la Ronda dels Cims. Doncs aprofito aquí per presentar el Marc Xarpell, un gran amic i a més cap de zona que prepara la seva 7a edició. Doncs les ha fet totes, doncs, coneix perfectament aquest recorregut. I doncs, Marc, no sé, seguim junts ara cap a... Som-hi! Som-hi, vinga. Ciao, fins després. Bé, doncs ja hi som, estem aquí a la Collada de Sant Fons, doncs venim del refugi del Coma, tenim ara una baixada relativament suau en un primer temps i després seguirem tota la carena allí que veiem fins a arribar al port de Cabús i després baixar directament sobre el coll de la Botella que veiem allí també tot al fons. Doncs sobre la carena tindrem Espanya a mà dreta i Andorra a mà esquerra i doncs podrem trotinar tot al llarg, realment magnífic. Vinga, anem doncs. Bueno, doncs ja estem aquí al port de Cabús, 2.300 metres d'altitud. Ara baixarem fins a Setúria, que està a 1.850, i pujarem recte per les pistes fins a arribar al coll de la Botella a 2.000. Doncs, bueno, Marc, et saludo i fins a la propera. Vinga, ciao.